L'Ajuntament de Santpedor us convida a gaudir de les activitats preparades per a aquestes festes dins de la població, com el Pessebre Vivent, el 25 i 26 de desembre, la recollida de cartes dels Reis del Quartier Reial, dissabte 25 de desembre, gaudir del casal infantil Mont del Joc al Pavelló Poliesportiu, acomiadar el 2010 i donar la benvinguda al 2011 la nit del 31 a la plaça de l'Església i viure la cavalcada de Reis la tarda de dimecres 5 de gener. L'Ajuntament de Santpedor us desitja bon Nadal i feliç any nou.